Hola, Polida. Mira, ara estic aquí fent un poc una de les feines que li toca fer a les voluntàries, a les persones voluntàries que venen aquí, fer un poc net. Molt bé. És una de les feines que vos toca fer, netejar aquí un poc, allà on es troben aquests moixos, no és així? Ah, sí, és una feina molt important, a més, perquè les malalties es reprodueixen moltes de vegades i estan en un entorn que no està ben cuidat, així que és una feina molt Tenir-ho ben important. net, com cada u a ca nostra li tenim, com és normal. Jo sóc, Verónica, te deixo sóc aquí un momentet. Escolta, tu des de quan ets voluntària de aquest refugi? Era ja a finals d'agost, farà 6 anys que sóc aquí. Quasi res, vull Mare dir que meva, molt aquí... bé. Com va ser això de fer-te voluntària? Més un poc d'experiència personal, com tothom, així tenia un moixet, se'm va perdre, i clar, s'ha cap a les barreres, els voluntaris me van ajudar molt, i clar, vulguis o no, sempre és una experiència que t'arriba molt. Te va arribar i vas dir, ostres, ho Sí. vull tornar de qualque manera, Sí, no? perquè hi ha molta gent que perd els seus moixos, o no cal que sigui aquí només tots aquests moixos que necessiten ajuda, és una feina que t'omple molt, la veritat. M'assembla preciosa aquesta feina que feis les voluntàries, les persones voluntàries, de venir, perquè vulguis no, sacrificar unes hores vostres Sí, aquí amb aquests animals. però és molt gratificant. Jo només fa, no arriba 5 mesos que vinc i estic encantada. Veniu cada vespre un parell de voluntaris, com Sí, jo per funciona? exemple vinc els dimecres. Cadascuna de nosaltres té un tancat. Jo faig els de la immunodeficiència i els bebès. Suposo que és més fàcil adoptar el que són els moixos petits abans que no un que potser té una malaltia o un adult, o no? Home, sempre tenen més sortir els petits, perquè home, fan més gràcia, són petitons, els pots criar tu, sap molt d'anar tu, i més o menys tu els hi pots fer la seva personalitat. En canvi, els gats grans ja tenen el seu caràcter marcat, i és Però que més ben difícil. igual, I jo, Victòria, t'he Sílvia? de dir que he estat una estona amb un d'ells i fa unes ganes d'adoptar-los a tots. Diguis, Victòria. I què demanen a la gent que vulgui adoptar? Els demanen alguna cosa en especial o qualsevol pot ser adoptant? T'ho dic ara mateix. M'adonen abans, na Joana i na Míriam, que una mica el que es demana és, sobretot, responsabilitat. Clar. Ara són per allà, van ser per venir una d'elles i ho demanen. Sobretot responsabilitat. Míriam, I vine cap aquí. compromís, clar, un Me demana, na compromís. Victòria, un poc, què se demana a una persona que vol adoptar? Aquelles tres coses bàsiques per poder-se adoptant. Es demana la situació familiar, si tenen fills, si, per exemple, la disponibilitat de temps que tenen, perquè si és un moixet petit, hauria de ser una persona que pugui dedicar. Sobretot les primeres 2 setmanes, un animal s'ha d'adaptar a una casa. És que per ell és una altra vegada un canvi de puesto Clar. i ha de conèixer les olors, les persones. Idò, mira, Victòria, jo crec que tothom que estigui interessat Sí. pot trobar molt més informació a la pàgina de Facebook, que es posin en contacte amb aquest Exacte. refugi a través de la pàgina de la protectora De Facebook, o de Facebook està molt d'aquí de bé. refugi de moixos. Hi ha famílies de cuida, hi ha molts de moixos que necessiten una casa. No espereu més. Feu-me el favor de col·laborar, que aquí hi ha molt de moixos que vos podrien alegrar molt aquesta Exactament. família, aquesta casa, i que seria un membre més Que de sí. qualsevol casa.